Sí, senyor president. Evidentment, nosaltres no tenim cap inconvenient que es puguen quedar damunt de la taula. Sí que és cert, per allò de que les coses es puguen fer en el moment adequat, és com si ara fèrem una moció parlant del Nadal, ara seria absurdo, perquè no toca, no? Dic això perquè hem parlat amb els companys d'Esquerra Unida abans de començar el plenari i ens han manifestat la seva voluntat de deixar-lo damunt de la taula. Però hi ha un punt en concret, en la segona moció, la que parla dels gais, lesbianes, transexuals, bisexuals i intersexuals, que té que veure amb el punt número 7, que és simbolitzar este compromís de la Diputació en més amplària o menys amplària, col·locant el dia 28 de juny, que és el dia en qüestió per la igualtat dels drets d'aquest col·lectiu, que se poguera fer palès aquest recolzament mitjançant la col·locació de la bandera pròpia del col·lectiu. Aleshores, ells ens han dit que aquest punt en concret sí que voldrien que si es poguera tractar, si estem tots d'acord, aunque siga aquest punt en concret. Per la resta, evidentment, jo compartís el que diu el portaveu del Partit Popular, que si l'autora és la que millor ho pot defensar, evidentment. Bueno, pues en aquest cas, si al senyor president no li importa, jo in voce faig una moció de que simbolitzem el compromís ferm d'aquesta institució davant de la igualtat i el drets dels col·lectius dels gais, lesbianes, transexuals, bisexuals i intersexuals, col·locant el 28 de juny la bandera Arc de Sant Martí, ensenya de la diversitat, en els edificis públics municipals d'esta casa. He llegit literalment el punt 7è.